plegat amb un encert i amistat. Imaginar a la gent viure el dia i morir. Tu pots dir que jo sóc somiador. Presidenta del col·lectiu Indret, companys i companyes del col·lectiu, companys i companyes des de l'Ateneu, amics, senyores i senyors, molt bona tarda. És un plaer per mi, com a president de l'Ateneu, presentar un any més aquest col·lectiu de poesies, de poetes, d'aquest col·lectiu que presentem el llibre número 34. Quasi res. 34 llibres, 34 anys. Són molts anys. Són molts anys, però malgrat la pandèmia, no et borri, be happy, com sempre diem amb la Maria Àngels. L'Ateneu continua, el col·lectiu Indret continua i continuarà i no ens aturarà. Així doncs, ara dono la paraula al Ramon Roselló, que és el coordinador del grup. Desitgem que us agradi els nostres treballs. I jo, tant tu vi, doncs tinc que donar les gràcies a la Pilar Montalà i en aquest cas a Ramon Roselló, perquè jo bàsicament sóc lletrista de cançons poetitzat, com la Maria Aurèlia Campmany. Però, bueno, semblant, Però, diguéssim, doncs tinc que donar les gràcies i les dono sempre perquè m'han acceptat el grup de poetes, que hi ha poetes i poetetes, però la veritat, molt bons, amb molta sensibilitat i com veurem amb aquest llibre. Només dir-vos i avançar-vos, sobretot els companys i companyes del col·lectiu, que vaig estar parlant amb el vocal de cultura de la Fundació Mútua Catalana. L'any passat no va poder ser, per motiu de la pandèmia, però aquest any, poc o molt, ens ajudaran. Per tant, en quan tinguem l'abonament de l'ajuda que ens pugui donar la Fundació Mútua Catalana, serà reembolsat a tots els companys i companyes d'aquest llibre. Ja no m'enrotllo més i dono pas al Ramon Roselló, que és el, amb permís de la presidenta, està clar, que és el coordinador del grup de poetes de la Terra i de la Llar, muntat a l'any 1986 i que avui us presentem aquest llibre número 34. Moltes gràcies a tots i totes. Gràcies, Jordi, per aquesta presentació. Potser que faria això moral, no? Encara que sigui així una mica despistat. Bé, avui la vostra presència, amics i amigues, amb una tarda poètica, fem la presentació del nostre llibre anual i deixeu-m'ho llegir perquè jo sense... Volia començar i en nom del col·lectiu Indret i amb el permís de la nostra presidenta, i ara se m'han entelat les ulleres, què et sembla? Bueno, amb el nom de la nostra presidenta, la Pilar Montalà, doncs dius aquestes paraules que tinc escrites, que va ser la nostra presidenta electa, i voldria agrair també a l'amable presentadora del 34è llibre de poesia publicat aquest any, la senyora Montse Fibro Simó, que ara hem sabut que és de Ulldecona. Molt bona terra. Bueno, com tota la nostra.
Gràcies, Montse, la gentilesa que has tingut acceptant a presidir aquest acte de presentació dels sentiments poètics, motiu que ens enorgulleix als poetes autors. No podem ser tots aquí per aquest motiu de la pandèmia, perquè molts són de fora de Tarragona i, clar, no poden accedir. Per altra banda, també hi ha gent que s'ha fet gran i també tenen aquesta circumstància. Moltes gràcies, senyor Montse Estensibles, també a l'Ateneu de Tarragona i al seu president Jordi Freixer, que una llana més ens aglutina i ens envola, gràcies a l'Ateneu, a la sagrada tasca de la nostra renostrada de poesia. A tots, autors, presents i ausents, perquè amb els ausents, els presents i els que no participen, passem de 200 poetes de les comarques de Tarragona, i al públic, avui en general, i a la fable, evidentment, presidència d'aquesta presentació. O sigui que res més. Moltes gràcies i dono la paraula a la nostra presidenta, la Pilar Montalat, que és la que farà la introducció de la presentadora. Gràcies. Bona tarda a tothom. Un any més ens reunim per presentar el nostre llibre de poemes. Aquest any ja tenim el 34, gràcies a la col·laboració de tots els poetes que ho fem possible. Voldria donar gràcies especialment a la Montse Fibla, gran professional, persona i amiga, per acceptar la presentació del llibre. Agrair també a Montse Virgili, que ha fet el disseny de la coberta. I donar gràcies, com no, al nostre vocal de lletres, Ramon Rosselló, que amb la seva constància, moltes hores de treball, és l'ànima del col·lectiu. I també donar gràcies al Jordi Freixa, perquè és el president de l'Ateneu i com cada any ens acull aquí. Que sou allí. Un aplaudiment per la Montse. En primer lloc, agrair a l'Ateneu, al senyor Rosselló i al senyor Freixes i sobretot a la Pilar Montalà per aquesta benvinguda i aquesta invitació avui per a presentar aquest llibre. És un plaer per a mi presentar aquest llibre, Sentiments poètics, quin nom és bonic, on tots vosaltres doneu vida a les paraules. Doncs bé, vaig pensar, com puc presentar-lo? Doncs quina millor manera? Obrir les pàgines i deixar ballar les poesies. Oi, Valdiri? Sé que no està, però us aniré buscant. El poema triomfant en el foli s'enfila. Ell sol va dibuixant el perfil que destila. El ressò del seu cant. Ja ets al món, poesia. És cert, Pilar. Amb aquesta pandèmia, de cop i volta la vida ha fet un gir. S'ha de tirar endavant. Tot anirà bé, és la nostra frase, per poder aturar aquesta pandèmia del coronavirus. La Emília ens diu: alcé un dia la cabeza, asomada en la ventana, por recuperar mis sueños que guardé en la nube blanca. Y el cielo de porcelana me devolvió la mirada. No recobrarás silencios devorados por el tiempo, ni verás la nube blanca que se llevó la esperanza, las ilusiones azules, ni silencios escondidos en vapor de madrugada. Te escribí un poema que leí en tus ojos, a la luz menguante de un atardecer de brisas de seda, de luces inciertas de cielos color violeta. Azules transparentes, de suaves terciopelos, caricias de anhelos, eternas transcendencias, perfumes de consuelos, logradas ilusiones de verdes esperanzas. I sí, Joaquim, si tots units ens esforcem, la batalla contra aquest coronavirus guanyarem. La nostra preuada llibertat podrem recuperar després de tant temps que esclavitzada està. Ai, Magda, quantes il·lusions perdudes, quants sofriments en va. Aquells somnis es van perdre amb un penós despertar. Potser és inútil i així serà,
deixa'm ser lliure aquest cor que amb solidaritat i honor em parla en veu de prou clara per dir-te que la vida encara el farà més ferm i fort, ens diu el Daniel. Aquest llibre neix en un Sant Jordi de pandèmia. Aquest Sant Jordi, com ens diu l'Àngels, és com un guerrer d'aquest enemic invisible. Té com escut el coratge de tot el personal sanitari, la princesa simbolitzant tota la nostra il·lusió, fe. La rosa són tots els actes solidaris que estan sorgint al llarg d'aquests dies. El seu aroma, tots els nostres sentiments que l'aire no pot tallar. La rosa és un regal de la naturalesa, una estructura perfecta fruit de la nostra terra. Acostuma a ser de molts colors. Ens basarem en la vermella, intensa, color de força de la vida, una forma esplèndida plena de tendresa, amb una tija esvelta i amb espines obligant a agafar-la amb tres dits i de forma delicada perquè no es malmeti. Si l'obsequies, sempre, sempre l'accepten amb carinyo i un dolç somriure. Cert, Jaume. Vida de flores, Rosa Maria. Marcadas por sus olores, busco entre mis colonias si alguno tiene sus olores, pero todos son sin sabores para mi cuerpo. Necesitan esas chispas de la naturaleza que lleguen a mis botes de perfumes, que me deje mezclar sus olores para ambientar mis perfumes. Tot plegat, som afortunats, vivim al Mediterrani. Alicia, s'adorm el dia sobre el Mediterrani rogent, com sempre m'anima a somiar que t'està veient. Em deixaré captivar pel mar qui m'explica avaneres. Gavina em convertiré per jugar amb les ones, encara que sigui un joc d'infants, ens diu l'Àngels. Què em dona el mar? Es pregunta la Pilar. Pau, serenitat, calma, tranquil·litat que fa que l'ànima es relaxi. Les seves onades d'escumes salades que van i venen. Venir-te a veure és un plaer. Som un país, som una nació. No cal, Ramon. No cal enumerar tots els despropòsits que s'evidencien a diari en l'espera. Pot ser que l'espècie evolucioni, però el temps, que és finit, ja s'acaba. I sí, Miquel, quan Catalunya és humiliada, la llibertat esdevé empresonada pel menyspreu i la perversió. Quan aquest món esdevé indolent, el parany més evident és la codícia que desespera. Quan no hi ha amor ni caritat, ni existeix el perdó ni la bondat, nostra vida és sols quimera. I com diu el Jordi, som un país, som una nació, visca els països catalans. Som un país, som una nació, sempre serem una nació. Som un poble que sabem el que volem, som una terra que brilla amb molta llum. Som un país, som una nació, tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a vèncer. Visca els països catalans i visca la poesia. Bé, moltes gràcies a tothom, perquè feia molt temps que no llegia un llibre de poesia i ha estat un plaer. Gràcies, i ara Jordi, el president de l'Ateneu, té un petit detall per tu. Després. Després hi ha un detall? Vaja. T'haureu d'esperar, amics. Ara, moltes gràcies. Moltes gràcies. A vostè. Moltes gràcies. Què vols fer? Començar a llegir? Ah, llavors que comencem a llegir? Sí. Em canviava per a tot. Vinga, va. El recital, pròpiament dit, perquè clar, doncs, cada un de nosaltres té quatre pàgines, el qual vol dir que són quatre poesies, i els que som aquí ho recitarem. I ens han deixat el Carles Clanxet, que cada any té la voluntat. Aquest home ens ha fet teatre molts anys aquí amb el col·lectiu Rauxa, que era un col·lectiu de teatre, molt aplaudit a Tarragona. Inclús hem actuat, jo no, perquè jo només els hi portava els mobles a vegades,
teatres de Tarragona, com Sol Metropol. Per tant, ell com a sòdol oficial de l'Ateneu ens farà o sigui, es dirà les poesies que els que no han pogut venir, doncs no, evidentment no la poden dir. No obstant, aviam, qui és el primer? Ja som a cap de Carrer Montilleres, allà de sempre. El primer és el Valdiri. Per tant, el Valdiri me'n toca dir-ho a mi, si trobo les ulleres, us ho torno a dir. Tant ja l'he d'edificar les ulleres. Jo no les he tocat, sí, per aquí. Ah, mira, un mòbil, tu. Ostres, són la meva. Mira tu, és una tela. Gràcies. Bueno, doncs molt bé. Mira, ara sóc un altre, tu. Escolta, doncs, volia dir una poesia de Valdiri perquè es dona la circumstància de que aquest any doncs, ens ha faltat una poetessa molt important del col·lectiu, que és la Maria Corrents i Salvat. I el Valdiri ha tingut doncs, el gust i l'amabilitat i l'obligació, perquè el Valdiri Anguera, és el president emèrit, no com el rei d'aquí, és un president emèrit, però amb tot l'honor, eh? No com el rei que està allà on està. No, això no ho volia dir, però bueno, marxar. O sigui que el Valdiri té aquesta poesia a la Maria Torrents i jo me l'he fet a meva, per tant, també agafeu la meva part de que a la Maria desitgem que el cel sigui. I era mestre, i deia, mestre de minyons, ella s'anomenava. L'ensenyança fou el seu diari que feia, en el seu cor fort i bategava, la particular raça del seu talent, bé, tots el coneixien, tots pujava ella decidida, gran i amb tant d'escaig d'anys que ens va faltar doncs, aquesta tardor passada. I diu, mil forces interiors l'empenyia, a la rebel·lia, perquè va ser sempre fidel a les seves conviccions i és cert que sostenien la rectitud pregonada amb la seva veu. Et trobarem a faltar, benvolguda Maria, el teu ferm bagatge vibrant dintre teu, aquella amistat de damunt teu s'estenia encerclant el teu rostre amb el claror de la veu. Vas acomiadar-te, estimada Maria? A mi també em va passar, perquè també em va tocar. Amagant la dolència, tremolant de la veu, no vam poder endevinar, que de nosaltres t'acomiadaves. En aquest cas, ell diu de mi, i a mi em va passar el mateix. I del record teu, avui hi penja, Maria, tot allò que vaig viure d'amigable a prop teu. Gràcies, Maria. Bé, i ara, de la pena, de la manca d'una doncs, companya, que hi ha en aquesta terra i en uns, però des del cel segurament que ens vigila, toca la poesia de la Mila d'Antoni, el cruixa que aquest camí sí, que doncs ens la dirà el Carles Clanxet. Carles, sisplau, endavant, que és la primera vegada que es veiem aquesta tarda, i el veurem molt. Carles, Emili Antoni, el cruixa, de Lió, però dels que viu a Barcelona. Molt bona tarda, amigues i amics. Permeteu-me que faci memòria del nostre gran amic, Ramon Rosselló. He escollit de l'Emília el poema tercer. Aquellos atardeceres de luces inciertas, de cielos color violeta, de senderos breves, de miradas intensas. Volaban palomas en nuestras cabezas, sueños huidizos de ilusiones nuevas. Zumbido de abejas, promesas de mieles entre suave cera. Te escribí un poema que leí en tus ojos a la luz menguante de un atardecer,
sin brisas de seda, de luces inciertas, de cielos color violeta. El Carles, perquè li hem de fer recitar la del Daniel Batlle, que no ha pogut venir. El nostre amic Miquel, doncs, a vegades, en fi, ell fa els nostres llibres, ell és el que han facilitat els seus treballs. Per tant, li toca al Carles Planchet dir una poesia del Daniel Batlle Figueres. Veritat? Vinga, endavant. És una poesia difícil de llegir, però molt maca. El cor ferit. Torno a parlar quan el mal comença a volar en aquest silenci escrit que és potser d'un cor ferit, ja sigui ple de temor o plaent o tormentat, que va bategant per una vida que ha tingut més d'un combat, intentant trobar la veritat, guarit per algun metge o també algun heretge. Un pot dir que és la sort, per causes o per no mentir, que surten d'un cor, desitjos increïblement bons, sincers, fidels, el més profund. No s'hi serà temor, però sé que de fe no em falta. Per tot allò que plou, amb la meva cara ben alta. Potser és inútil, i així serà, deixar massa lliure aquest cor, que amb solidaritat i honor em parla amb veu prou clara, per dir-me que la vida encara el farà més ferm i més fort. Aquest estudiant, perquè a ell li agrada estudiar-les, em fas molt bé. Gràcies, Carles. Ara haurem de saltar una mica el guió, perquè resulta que el guió de sortir a l'Alícia, un moment, Alícia, perquè tenim una noia que és de Constantí, la Rosa Maria Pérez Pelicero, que té el problema amb els autobusos, i a més m'estimaria doncs, que fem aquest intercanvi i després doncs, ja seguirem amb la Lluïa. Així que Rosa Maria Pérez Pelicero ens dirà una poesia d'aquestes tan boniques que ella fa, inclús fa llibres personals, i hem participat amb nosaltres de fa molts anys, perquè també és sòcia de l'Ateneu i companya del col·lectiu. Endavant, Rosa Maria. Bona tarda a tots i totes. I us recitaré una que es diu No és un fantasma, és amor. Seremos libres, como vuelan las mariposas. Nuestro amor estará vestido de belleza, mientras nuestro corazón, con fuerza, romperá toda trayectoria del viaje, de aquel que llegó sin mensaje y tomó nuestro brebaje e iluminó su belleza con la luna. Velaremos bajo la noche salvaje, seremos valientes caballeros, rompiendo todas las normativas, seremos uno para el otro, sin dejar el amor parado. Seremos un par de enamorados que bailan en un rincón de paraje para que nadie vea con coraje que nos amamos con fuerza y no nos dejamos nada. Porque el hada brilla ante nosotros, ya somos personajes secuaces de todas las verdades, porque somos valientes, para que vean nuestra razón, el dominio del amor salvaje. Gracias. Pelicero, molt bé. Ella també és d'ascendència leonesa, com la meva esposa també.
Hi ha molt d'orgull, no? Mira, s'ajunten, eh? S'ajunten les reveresses, s'ajunten, eh? Molt bé. Gràcies. Hem saltat aquest, hem fet aquest salt perquè doncs, ella doncs, no té autobús. En canvi, l'Alícia Briones m'ha dit que té autobús fins a tota la nit i tot, perquè, clar, viu a la cocapital de la província de Tarragona, que és Reus. I escolta'm, aquest mòbil, doncs, a Reus està aguantant. Així, doncs, que Alícia, sisplau, ara toca tu recitar la teva poesia i amb molt de gust escoltarem el que ens vulguis dir, que també les fa molt boniques i que també es té molts premis guanyats i que ella, doncs, podria dir moltes coses d'ella, perquè també té la carrera de mestre acabada i endavant. Alícia. D'admiració a la bellesa dels homes. He estimat. Però és que ets tan guapo, però és que ets tan maco, on t'has pagat fins ara? Sí, ja sé que només no ets només un rostre i un cos, que és sota la pell et patega un cor amb pors i dubtes, però segur que també sap riure i estimar, i tu saps besar. Sé que ets persona, ho sé, però estàs tan ben fet que no puc callar-me més. Que maco que ets. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Alícia. I, clar, regla de les mites, no? L'Alícia necessita més a baix, jo necessito més a amunt, això no vol dir res. Bé, escolteu, cuidado, eh? Que aquest senyor que toca ara li toca també, li toca la resonància. Aquest home és el president de l'Ateneu de Tarragona i a més és un dels primers músics que va cantar el rock en català. És veritat o no? Doncs mira si ho sé. Així és que Jordi, sisplau, endavant. Bueno, i fer un poema dedicat a la música, però per aclamació popular faré un poema en continuació que m'ha fet representadora, moltes gràcies, que reflexa el que som. Diu, som un país, som una nació. Som un país, som una nació. Visca els Països Catalans. Som un país, som una nació. Sempre serem una nació. Som un poble que sabem el que volem. Som una terra que brilla amb molta llum. Els de fora ens deixem a les tenebres. No acceptem aquesta llum que els nostres pares poc temps pogueren conèixer. Som un país, som una nació, i no deixarem mai de lluitar. Respectarem a tothom, però no deixarem que els dies es tornin de nou grisos. No ens diguin com abans, hable de usted cristiano, perro. Som un país, som una nació. Tornarem a lluitar, tornarem a sofrir i tornarem a vèncer. Visca els Països Catalans! La citada de Jordi Freixas, una mica més doncs ens fa aixecar el punt. Jordi Freixa, que no. Marta García Capafons, de Montroig, que també és una xica que ho feia molt bé, però clar, s'ha fet gran, el seu marit va morir, el seu fill ja no la porta enlloc, vull dir, és una noia que, doncs,
han de venir a buscar-li les poesies si ella no les pot dir personalment. I creu-me, ho feia bé, perquè, vull dir, en fi, són tants, no podria... Més de 200, Més de 200 poetes al col·lectiu Indret, Hi havia que es quedaven sols, aquestes. Jo me'n recordo d'una de Blancafort, Recordo de la Blancafortina, de la Pilar Roges Voltà, que es feia a la sala, doncs, la Capa Fons, igual, la García de la Magda, igual. Era una recitadora, jo la trobo molt a faltar, però, doncs, el nostre Carles Clanxet farà el que pugui, i si ens és que Carles, Magda García de Montroig del Camp. Creixer, l'esperança és l'últim que es perd. Hi ha una poesia que alguna vegada li puc haver recitat que l'Ateneu, que es titula Palma Seca. És un jago que recorda quan va anar a venir a la Palma. I un fragment d'aquesta poesia diu: en la tristesa dels records se li gosa tant quan un es fa vell. Bé, doncs la poesia de la Magda va per aquí. Diu: m'he fet gran. He vist passar la vida amb la rapidesa d'un llamp. I sense donar-me, de sobte m'he fet gran. Ara, amb serenor i calma, vaig recordant el temps passat. Gairebé el torno a viure, és bonic el recordar. Encara que la salut flaqueja, no em queixo. I vaig fent, si em canso, reposo i visc gaudint cada moment. Només demano una cosa, i és no perdre el cap per poder gaudir sempre de l'amor dels que tinc al meu costat. Jo m'hi sumo. M'agrada més la Magda, A mi és que m'agraden més les dones, que voleu que es diguin. Molt bon sentit de la paraula, Jaume Moix, molt bon sentit de la... Ja sé que avui no estàs aquí, per tant, no et faràs pujar a l'escenari. Per tant, no faràs com sempre, que ens expliques les teves històries, les teves coses de memòria, perquè a més és cantant i a més és músic, i avui li farà a Jordi Feixas, així? Que el Jaume Moix li fa a Jordi Feixas. Moltes gràcies. Es parlava del Carles Clanxet i dels Pelotones i el pianista, què? Oh, Pedret, que s'ha acabat. Molt bé. Jaume, recito la teva poesia. Es diu Pensament 3. Quisiera expresar unos sentimientos imaginativos, solo pensamientos recogidos. Quisiera tener muy cerca el cálido aliento de ti que tanta serenidad transmite. Quisiera también poder ver tu aura y sentir el calor que emana tu figura con serenidad. El suave sonreír espontáneo, creando confort e imagen de calidad en tu vida, arropando los que tienes alrededor. La luminosidad que emite tu cuerpo hace que tu figura sea difícil de olvidar por la sencillez de tus palabras. Tus ojos tienen que ser muy vivos, tratando de ser directa, mujer constante y activa, firme con carácter y enormes ganas de expresar parte de su interior y así compartir pensamientos y proyectos futuros con la sensibilidad que te caracteriza, tu instinto de felicidad. Me gustaría abrazarte con mucha sensibilidad, fuerza interna pero no física, y poder sentir en tu rostro
la suave brisa de tu aliento con el suspiro a flor de piel, entornando suavemente los ojos, disfrutando del placer de tu belleza. ¿Qué decir de tu cuerpo? Recorriéndolo con mis manos, acariciándolos y al mismo tiempo sentir el aroma de tu piel, la cual tiene que emanar paz, sosiego y relajamiento todo tu entorno. El agradecimiento es infinito. He podido oír tu espontánea sonrisa que te sale del alma, haciendo rasgar los corazones de los demás. Gracias. Gracias por poder compartir el diálogo contigo. Me llenas de una felicidad inmensa y emotiva, la cual me gustaría pasar el resto de mis horas. ¿Dónde estabas hasta ahora? Con tanto corazón desbordado, qué lástima. No he podido estar más a tu lado. Carles Clenxer, perquè acaba la feina. Ho voldria un aplaudiment per Carles. Vinga, va. Carles, gràcies. Gràcies. No té cotxe, depèn dels autobusos i ha de fer una caminada d'aquí fins a la plaça Imperial Tarraco. Imagineu-vos. Jo vinc a Sant Ramon. També vius a Sant Salvador? No, però té la dona també, i a més està allà a la parròquia, depèn de la... També, és que l'hem de fer venir, ell és molt de la parròquia de Sant Salvador, és un puntal de la parròquia de Sant Salvador, també d'aquí, de Sant Joan, però bueno, i clar, té feines. El fem venir perquè, doncs, la Pilar és tan amable que el fa venir de tant en tant. Ara sí, tant. Bé, ara doncs, aquí, en aquesta sala, també tenim la sort de disposar en aquests moments de tres premiats aquest any al concurs popular de poesia nadalenca. Una és el Pilar Montalà, que no ens vol dir alt de Nadal, però ella va guanyar el primer premi. El segon premi, l'Alícia Briones, que avui li hem donat la còpia. I el tercer premi, el Joaquim Riera Clos. Volem dir que, doncs, això també es mereixeu un aplaudiment, eh? La de Nadal no, perquè ens la vas dir. Ja. No tires la de Nadal, no? No. Vinga, va, va. Es titula Besa'm. Besa'm amb els teus llavis vermells, dolços com les maduixes. Dóna'm un petó. El meu cor vol petons, tendres i apassionats. Fes-me aquests petons d'amor. Digue'm sempre que estaràs al meu costat. Per estimar-los. Al sentir els teus llavis apassionats, la pell s'esborrona. Miro els teus ulls blaus i brillen com els estels a la nit. Besa'm, encén el meu cos amb les teves carícies i els teus petons d'amor. Petons prohibits, plens de fúria i de passió. No cal dir-ho, perquè doncs ja ho veieu, i si ho llegiu, sabreu doncs que ella també escriu força bé. Així és que, deixant a banda el moquino que en cal, perquè doncs me'l van vacunar l'altre dia, i no sé què passa, nois, a totes les seguretats socials, ho sabreu, m'ha fet una addicció a tu que feia un pam. Aquí ja, quasi que va sortir per l'altre cantó. I ara tinc el moquino, què passa? No, us ho agraeixo molt, estic molt content i estic mig salvat. Bueno, ara doncs passem, després de la Pilar, la Rosa Maria, que ja ha acabat. Per tant, aquí el Joaquim Riera Clos, que també és un xicot, també, en fi, perquè si tots el coneixem. Joaquim, molt, vull dir, ara tinc un problema aquesta setmana també, pobre. Va tenir tres problemes. Va tenir unes petites lipotímies, però ja ho veieu. Ara ja està bé. Va, marca bé. Vinga, doncs. Aquí, endavant. Sí, moltes gràcies. Sí, de fet, no sabia si podria venir, però al final hi puc venir. Avui llegiré un poema
que vaig escriure i és una experiència meva, però és com si jo li expliqués al meu net, però encara no el tinc. Se diu, un preciós record de l'avi. L'avi, el seu net, mentre els dos miraven per la finestra els núvols passar, un bonic record de petit li va explicar. Era una tarda de primavera, mentre la mestra, amb tendresa, ens explicava la lliçó. El teu avi, junt amb alguns companys, ens distraiem mirant el cel blau i les mil formes de núvols que feien córrer un aire suau. En fer volar la nostra imaginació, encantats de l'aula, perdíem la concentració. La mestra, amb molt d'afecte, ens va renyar. Tot seguit, en veure la nostra innocència i felicitat, al deixar tots els altres companys bocabadats, ens va explicar que tota la vida té un valor. Cada element, una missió encomanada. Per més petita que pugui semblar, totes les coses es necessiten unes de les altres. En aquest moment, és la vostra missió estudiar i aprendre el que de grans us ensenyi. Així el dia de demà, persones de bé, arribareu a ser. Aquella preciosa lliçó, tota la vida la vaig recordar. Va ser una de les grans tardes més joiosos de l'escola, gràcies a l'estimació i la tendresa del mestre. L'avi, aquesta història li explicava amb emoció, mentre el seu estimat net, amb cara de felicitat, l'escoltava amb molta admiració. Moltes gràcies. I t'agraïm de tot cor que hagis pogut venir i bueno, ja saps que estàs a casa teva. Sí. Volem dir que acabar de recuperar tot, que ja veiem força. Bé, doncs ara allò de todos los... Com ho diuen los certos? Com ho diuen todos los certos? Es toca a Susana. Sí, que plorar, sí. M'ha tocat. Ara aquí diu Ramon Rosselló. Dir-li. I no volia dir aquesta poesia, la veritat, però com que la nostra presentadora ha sigut tan amable de fer uns versos de la meva última poesia, doncs faré, com que us he dit també que sóc de l'Espluga, us en faré una de l'Espluga, home. A veure què us sembla. Perquè tots els nostres pobles d'allà on som, se mereixen un record. Allà m'aixeca la mà. Ah, hi hauríem... Què és? Que... No, és que amb la mascareta... Ah, que és Sisko Ferrer, el nostre vicepresident. Ah, Sisko, home, el nostre veritat president. Sisko, un aplaudiment per Sisko, home. L'alma mater, l'alma mater de Sant Joan, del nostre pare Jesús de la Passió. Sisko, gràcies per tot el que fas, perquè fas moltes coses. Llàstima, doncs, que... Vull dir, llàstima, no. Sort que vas tenir un accident i no t'ha passat res. Sort que hem bé, com sempre, i me n'alegro molt. Bé, doncs, deixeu-me escriure aquesta... Llegiu-vos? No, perquè escriure ho faig millor, eh? Jo de llegir no ho faig tan bé, però bueno, ni escriure ni llegir, més ben dit. Ja m'estic enredant. No t'enredo, eh? Diu així. A l'Espluga de Francolí. No voldria emular antigues gestes, engrosant la mel i l'argilaga, el romer, el vi, la mella i l'avellana que les pugues donen de natural. Sí que, en canvi, demano lluminària per descifrar millor el nostre misteri d'una vila que tot temps es fa viure l'encanteri. Ja m'havia equivocat, que tot temps es fa viure l'encanteri d'una vila tan formosa com galant. Toma. Des del temps de lliri blanc i verd de l'horta, fins al pi ardit que esquerda fèrdua la roca, tot emergint d'una terra prou ufana, per donar nom a un riu, a Francolí, i a una nissaga. Jo voldria ser avui el seu profeta, investit de segles amb la sal, que com l'aigua
raïssa pròpia, clara, neta, espontània, pura, dolça i catalana. Gràcies. També han tingut... A veure si fas el favor. No m'ho ve formant. Molt bé. Aneu Sant Andrés del Ravenet del Camí de Santiago, perquè ho sapigueu tot. I si, llàstima que ha marxat el Clanxet, que ara el Clanxet m'hi ha posat també una... com se diu això? Una venta. Una venta del Camí de Santiago. El seu fill ha posat una venta des de Burgos a León, ha posat una venta. Que per cert, també aquest any la fa la propaganda a l'ostre Pare Jesús de l'Equació. Bé, doncs, bueno, entenem, això ja va cap a l'últim. Ostres, l'Àngels, no t'esperava avui, perquè tu ets una persona tan atrapagada que pots anar a venir. És una persona tan atrapagada. Té una feina dintre del món laboral, del món del turisme. Clar, parla uns quants idiomes, a més parla anglès amb el Jordi, i l'Àngels ja veieu que és una hermosura de noia, i ara és el que vulgui. Endavant, Àngels, jo ja canto. Bona tarda a tothom, i moltes gràcies per estigueu tots aquí. I bueno, que com tots esperem que la pandèmia passi ràpid. I estic molt contenta perquè després d'un any no veus. Estava una mica indecisa en quina poesia llegir, perquè no sé si llegir Sant Jordi o Pinta'm un tros de felicitat. Però em sembla que llegiré Sant Jordi perquè va adreçada a tots vosaltres i esperant i sabem que el Sant Jordi que ve no serà com el de l'any passat. Parla una mica més alta que no te sentia. Així? Una mica més alta, sí. Així? No, más. Más? Sí. És que sempre fallo, esto. Ara sí. Bé, aviam. Es titula Sant Jordi 2020. Demà, amb els carrers buits, sense gent, cap parada de llibres, i la nostra crisàlida sense veure la llum. De ben segur que finestres i balcons s'engalanaran de roses fetes de paper. Quin Sant Jordi més estrany, com tot, des de que ha començat aquesta maleïda pandèmia. Aquest any, Sant Jordi, és com un carrer d'aquest enemic invisible. Té com a escut el coratge de tot el personal sanitari. La princesa simbolitzant tota la nostra il·lusió, fe. La rosa són tots els actes solidaris que estan sorgint al llarg d'aquests dies. El seu aroma, tots els nostres sentiments que l'aire no pot tallar. Els llibres estaran que molt aviat els podem gaudir enmig de la intensa pluja d'escrits i idees que tanta gent s'ha convertit en poetes. Volem compartir amb tothom per no defallir en aquest absurd i entre tots cantarem, encara que sigui amb la veu esberlada, una cançó d'esperança. Ella de Reus i també una gran puntal del col·lectiu, un gran puntal de l'Ateneu, perquè ella també té molts premis, tant se val l'hivern com l'estiu, perquè ara l'estiu fem el consell Cinto Verdaguer, que per cert, si algú de vosaltres és poeta i vol escriure, aviam si pugui ser aquest any, perquè l'any passat no es va poder fer el consell Cinto Verdaguer a tot aquest rotllo. I a més és un premi del consell Cinto Verdaguer, ho dic per tu, Pilar, perquè a l'hivern has guanyat un primer premi i en canvi no vam poder donar diners perquè
l'hivern no es paga. En canvi, el d'estiu sí que es paga. Hi ha el nostre vicepresident, que és el queixer, més o menys, que és el que té els dinerons, i es dona el condiment. L'Àngel ja l'ha cobrat algun any. Bé, els poetes escriviu i envieu a l'Ateneu el mossèn Cinto, les bases estan allà a la davant. I ara, per tancar aquest acte, amb dues participacions, perquè ell participa en doble, o sigui, de fa uns anys, doncs ell té el gust i nosaltres li agraïm, perquè doncs, som poquets, de que participem en dues participacions, valgui la redundància. El Miquel Taverna Balcells, de Forja, que ja ho veu que és un home polifacètic, que toca totes les tecles, i encara me'n recordo quan venia el teu pare aquí a recitar. Ves si parlem d'anys, quan venia el teu pare. Així és que, Miquel, sisplau, endavant. Ell també només pot venir sol perquè se desplaça amb el cotxe, no ve ningú de la família ni res perquè doncs, no pot ser. Així que, Miquel, tu mateix. El públic és teu. Moltes gràcies. Pues, bona tarda, bona nit a tothom. A veure, en primer lloc, volia remarcar o incidir en el tema que ha fet el Ramon al primer començament, de fer aquest homenatge, o m'assumo l'homenatge de la Maria Torrents, perquè jo érem amics, la portava sempre amb el cotxe, i pocs dies abans de morir, al novembre, va parlar amb mi per telèfon des de l'hospital, i va fer una gran tristesa perquè ella ho sabia, que es moria, i deia, jo no em moriré del virus del Covid-19, sinó que em moro per desatenció perquè em deixen molt sola, però tu, Miquel, és jove, segueix lluitant, segueix tirant endavant. I això em va agradar molt i d'aquí doncs, bueno, reitero l'homenatge que ja li he fet al Ramon. Tot seguit, jo no sabia que podria llegir dues poesies i m'he baixat una de preparada que l'he fet fa poques setmanes, és una mica estranya. Resulta que jo tinc una aquí d'aquest virus, que ja la vaig llegir al juliol, i volia posar aquesta també, però he pensat que potser és millor no ser tan passats amb aquest tema i fer una mica el contrari. I què és el contrari? No sé si és optimista o no, però parlar de l'amor. Molts anys ja n'he parlat. I he fet un amor diferent, que és l'amor quàntic. Amb algú jo mateix ho entenc, però crec que queda bé. I llavors, com que m'ha dit que em podia llegir una altra, he buscat de les que tinc el llibre, i llavors he triat una que deia part de l'amor, però de l'amor romàntic. O sigui que llegiré dues poesies que totes tenen el mateix tema, però amb dos vertents diferents. Veureu que es pot plantejar amor de tantíssimes maneres i aquí jo ho intento. Per tant, ara començarem amb l'amor romàntic. Els erudits creuen que l'amor és el do més superior que l'energia universal ha creat i que és sublim percepció feta de realitat i ficció per congruència d'humanitat. El que és cert i segur és que no l'entén ningú i és que l'amor realment és tan intrincat i diví que condiciona el nostre destí dins d'un misteri respondent. L'amor ens diu la ciència que floreix en la consciència com mixtura de fertilitat. Per curir tot tipus de mal, és lògic i també irracional, i és essència de llibertat. L'amor es fa pura energia quan dos cors en sintonia bateguen amb el mateix to. Tot ajuntant en gran neguit, ànima, cos i esperit, fusionats en sublim unió. Viure l'amor de veritat és com viatjar a l'eternitat, fins al temps i la distància. Però aquell que estima el de mentida va omplint la seva vida de partícules d'ignorància. L'amor va il·luminant el sentiment, tot pintant el firmament de vells argis platejats, portant música de violins, d'arpes daurades i neutrins als cors dels enamorats. L'amor és finalitat viscuda dins la dimensió desconeguda de la teletransportació. L'amor és nexe envellutat que uneix il·lusió i realitat, barrejada amb fantasia i perfecció.
L'amor és immensa creació, entre galàxies en expansió, com un experiment celestial, que tots els homes enalteix, els transforma i els converteix en éssers espirituals. L'amor està fet de percepcions, tot l'habitant entre dos mons, entre matèries que van mutant, per donar a la matèria sentit des de l'immensitat més petit a l'infinitament més gran. Les partícules subatòmiques amb seguretat de l'amor són fidel variat, malgrat explicar-lo no pot. És principi que la plenitud acarona i la física quàntica cohesiona perquè la vida i l'amor tinguin sentit. Això és tot. Gràcies. Bé, i ara ja aquesta és més curteta. La segona és una que la vaig fer fa molts anys, però és de les que a mi m'agraden, i aquest any l'he posat aquí, perquè és de les que a mi més m'agraden, és una versió de l'amor romàntic, ara veurem. Diu així, es diu Eleva't amor. Diu Eleva't amor sobre la bondat, amb les ales blanques de la felicitat, o damunt de la tropa d'un corcel brillant. Eleva't amor sobre altes serralades, levitant en el temps dins contes de fades, espargint essència fresca i rutilant. Eleva't amor com brisa marina i vola pel cel com subtil au divina sobre bellíssims jardins de màgic color. Eleva't amor per sobre dels vents i cohesiona ben fort nostres sentiments, agraint el miracle del gran creador. Eleva't amor sobre la humanitat i veu l'aigua fresca de la dignitat i fraire l'aroma que exhala una flor. Eleva't amor per sobre els cometes i balla amb ells les danses secretes entre les tonades d'un gentil trobador. Eleva't amor sobre la seducció on les muses desperten nostra inspiració i el sentit de moixa flors de felicitat. Eleva't amor per sobre els cors ferits i guareix d'esperança tots els seus neguits, amb batecs d'encant, afecte i bondat. Eleva't amor sobre somnis daurats, perquè es converteixin en realitats i assoleixin plegats perfecció i virtut. Eleva't amor sobre la fraternitat, que és la clau de volta de la llibertat i obre les portes a la plenitud. Moltes gràcies. Que fa de pagès, és un pagès autèntic. Sí, senyor. I a més el que fa més anys que col·labora amb el llibre. Des del número 4. L'altre dia mirava el número 4 i només som jo els que estem aquí. El teu pare. El pare va ser acabat. Sí, senyor. Doncs va venir aquí altre cop l'homenatge a la Maria Torrents, que s'ho mereix, i gràcies per fer-ho. Gràcies a tu. Vinga. Vinga. Ja veieu que la vida, doncs, hem d'exigir la vostra assistència, perquè, doncs, és molt important que, doncs, també hi hagi públic, que hi hagi poetes, que hi hagi amics de la poesia, i que intentem fer-vos un ratet agradable, que no sobrepassi l'hora, ja ho heu vist, una horeta justa, amb música i tot, perquè s'ha de dir que tenim música de fondo del nostre amic Jordi Freixas, que també, bueno, Jordi, ens donarem una copa de cava de mes, eh? Tu compta que tens dues copes, eh? Bueno, n'hi ha fins que s'acabi. Ara hi ha cava i galetes perquè una altra cosa no es pot fer, amics. Sempre havíem fet productes de la terra, en fi, abastament, però s'han de limitar. I és el que hi ha al darrere d'aquestes cortines. L'Ester després ens oblidarà les d'això, però ara abans, les cortines, però abans han de fer aquest fi de festa amb les fotos de rigor, no? I demanem a la presentadora que pugi a l'escenari i la nostra Pilar, que us pugeu perquè hi ha alguna cosa, no? No ho sé, escolta'm, això, cosa de l'Ateneu, no ho sé. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. Ara, sisplau, voldria que pugés a l'escenari el nostre vicepresident, Josep Francesc Ferrer, sisplau, i tots i totes els participants en aquest llibre,
El Jaume també. Qui grava? Qui grava ja, que gravarà el racó, no? Sí. Sisplau, puixeu tots i totes amb el llibre, sisplau, per la sorpresa. Puja el llibre. Ara sí. Fiblà Simó, dues cosetes. Primer que tot, una carta d'agraïment de l'Ateneu de Tarragona per la teva presència i per la teva presentació. Moltes gràcies a tothom. I després, en segon lloc, el nostre vicepresident tesorer, Josep Francesc Ferrer, et farà entrega d'un petit reconeixement d'agraïment pel teu treball. Però no ha pogut venir, com que jo demà tinc que anar a la impremta per altres coses, ja li portaré, vale? Sí. Moltíssimes gràcies i ara, doncs, sí, fem la foto de família pel diari i potser ens assentem aquí el que vulgui. La xica. Jo em sento per aquí, que anirem millor. Sí. Jordi, què passa, xupant? Aquí dalt, el nom o no? Perquè ella és... Aquí seu, seu. A veure, ara el Ramon i l'Esther són els que van, eh? Sentem-se aquí, que es vegi el llibre. Això mateix. Ja, se veu i totes les cares. Home, les cares amb les mascaretes. Les mascaretes és obligatòria. Ara no saps si ric o no ric. Ja ho dic a tu. Sí? No rigueu, eh? Podreu riure? No cal que rigueu. Si no sabeu res, no? A l'Ester? Igual que rieu, que no rieu. No et guarri. Espera, l'Ester, que se manté les ulleres. Vinga, va. Somiador, no sóc l'únic ni el
tinc el món fort.